mañana un poco complicada, sitios estrechos, suciedad, complicado, pero bueno, aguantando, aprendiendo más cada vez y poca cosa más. Llevármelo a casa, que dentro de 15 días es a Creu y hay que llevárselo a casa, pero correr un poquito al menos. Pues bien, m'han sorprès un poc, avui en els tensos com et surten en el cotxe nou, però bastant bé. Ja, zones molt brutes, zones amb molta grava, hem d'anar d'alerta en la apurada de frenada, el cotxe se mou molt, però sí, té de tot, té trossos molt guapos. Bueno, la veritat que no massa bé, perquè hem tingut problemes, se mos ha fluixat un basculant i ara anem a passar, veurament, si migdia... No, la veritat que no mos va massa bé avui, però bueno, dia de perdre no hauria de guanyar. El rally és molt guapo, el que és molt, molt ràpid, nosaltres el havíem practicat poc i hi ha molt que córrer i anem amb prudència. Home, sí, hi ha tramos molt estrets, rapidíssims, rapidíssims i molt delicats, no perdonen. Mira, ara mateix s'acaba de sortir en José Martorell en el segon, en el tercer Vipsa, puesto fàcil de sortir-se, vull dir que molt delicat. Tramos una passada, ja podrien ser tots els ral·lis igual com aquest i res. Enhorabona a l'organització i a tothom per respectar tot, tant els entrenos com tot, que no han tingut molta queixa i res, superbé. Soporte de la caja y pensando además hemos dado un golpecito en la rueda y igual se ha doblado el puente de atrás, ahora lo estamos mirando. Pues en principio una progresión de menos a más y esta última pasada para que vos nos llenéis hemos ido bastante fuertes sin llevarnos ninguna sorpresa, ningún susto, con lo cual contentos con la montura y en fin, está conduciendo Jaime Sapo de pues también con cabeza, sí, pero las tenemos bien anotadas, aunque ya hemos hecho tres pasadas de entrenos, son mínimo dos días, pero están las notas bien claras y haciéndolo bien. Molt bé, una llàstima de matí les dues passades aquelles que ha hagut un parell de problemes. Me costa molt a mi agafar ritme, principalment pel sistema de notes que duim, però bueno, ara ja les dues darreres, un 10. Per fer un parell d'any que no corria, va bé, que va, mesos. Cari l'estrenem avui, perquè cada pic que l'he entrat ha plogut, o sigui que... Bé, molt bé, molt brut, molt complicat. S'han utilitzat dos tramos, mantenir el ritme que duim i anar a cavar, sobretot cavar, saps? Rally, és molt xulo el rally, però nosaltres tenim problemes de temperatura i no sabem si podrem seguir, anem a veure si ho podem arreglar. Bé, está complicado, son tramos preciosos, muy bonitos, pero muy delicados. Hay mucha gravilla, hay muchas curvas que no se ven hasta que no estás. Y el planteamiento de la tarde, intentar no cometer ningún error y poder acabar. Bé, és veritat que de moment molt bé, molt dur, però bueno, estem aguantant i mos estem passant bé. Sí, estret, però bueno, mos adaptam i és veritat que mos divertim.